Sí, l'1 d'octubre serem molts i parlarem de vida, perquè hem perdut la por i hem decidit decidir. Sí, perquè aquesta vegada es tracta de poder decidir-ho tot. Quina energia volem, com produïm, a qui paguem, com envellim, com ens eduquem. Pren partit per una societat que posi la vida al centre. L'1 d'octubre, autodeterminació. Vota sí, pren partit.